Soc Agustí López Pla, diputat al Parlament de Catalunya pel grup de Convergència i Unió. És la quarta legislatura i ens trobem al Bosc de Virós, en el mateix cor del Parc Natural de l'Pirineu, el Pallars Sobirà. Veles i vents han mos desig complir. Caminant molt per la comarca, i en aquests moments que he deixat de ser alcalde de Sort, doncs sóc el president del Parc Natural del Pirineu, el qual doncs, té per mi un contingut i crec, penso que el parc doncs pot ajudar, no tan sols ha de ser un sagrari de la natura, que ho és, sinó que ha de desenvolupar els pobles, ha de programar, de projectar el turisme cultural cap a aquestes muntanyes pirinenques. Relacionat amb, amb allò que estimo, he decidit incorporar a la meva capsa personal una branca de pi negre. El representant del paisatge, el paisatge és allò que m'estimo, però és allò que envolta el poble, a la societat on jo m'he desenvolupat, a la família, a la meva dona i als meus fills. El segon objecte va estar relacionat amb els meus orígens. Els meus orígens els vinculo amb la pedra, per la meva, amb la meva carrera, que sóc llicenciat en Ciències Geològiques, però també amb la història, que m'agrada la història de la humanitat, la història del Pirineu, la història del Pallars. I aquesta destral neolítica l'he posat com un símbol que després l'hem traslladat a una església romànica, amb un retaule gòtic i un campanar barroc, que és l'església d'Enviny. Potser el més interessant d'aquesta església és l'esforç que han fet doncs, el poble d'Enviny, mossèn Joan i l'Ajuntament en el seu dia, de recuperar un retaule que s'havia venut al principis de segle XX, que se'n va anar cap als Estats Units amb dos museus i que durant molt de temps hem lluitat per copiar-lo. En realitat és una còpia, perquè una part està a Nova York i una altra part a Filadèlfia, però ara és l'únic lloc del planeta que està junt. Aquesta és una formatgera antiga del Pirineu, del Pallars, és a dir, aquí posaven el mató i sortia el formatge amb la marca de l'estrella del cul de la formatgera. El formatge és allò que m'agrada, és la meva afició, allí on vaig busco el formatge, penso que el formatge forma part de la personalitat d'un país, d'un territori, d'un poble, d'una comarca. El Pallars ha tingut sempre formatges i en aquests moments doncs, hem visitat una formatgeria de Sort que treballa en el formatge com a element gastronòmic fonamental i que podem dir que és exitosa amb la mida en què els restaurants més importants de Barcelona i de Catalunya tenen a la taula de formatges un formatge de Sort, Pallars Sobirà. 20 anys he estat alcalde de Sort, la darrera legislatura vaig decidir de no encapçalar la llista de Convergència i Unió. És difícil després de 20 anys perquè arriba a ser part de la teva vida quasi gairebé indestriable, però crec que en el món polític s'ha de saber entrar i s'ha de saber sortir. Crec que en aquests moments, amb els anys que porto al Parlament de Catalunya, coneixedor de les dinàmiques del Parlament, puc treballar més pel Pirineu i pel Pallars Sobirà i també per Sort com a diputat al Parlament que no pas, diguem-ne, encaparrant-me en mantindre l'alcaldia. Tenim un problema greu a Catalunya, molt greu, que és que les zones de muntanya estan molt lluny de la ciutat de Barcelona. Catalunya té una macrocefàlia cruel per les zones rurals, però encara és més dura per les zones de muntanya més allunyades. Passa. Carnos divins no creu ser puta fe. La vanitat dels polítics. Ha pres ma mort de mar per tau poder. Amb un diputat d'Iniciativa, que és el Salvador Milà, que va ser conseller de Medi Ambient, que sé que s'estima el Pirineu català, i li demanaria que apliqués la seva sabidoria i la seva experiència per treballar pels parcs amb molta força i amb complicitat amb mi mateix com a coneixedor d'aquest ambient. Amor de vos, jo en sent més que no en sé.